Tinc aquestes fustes d'1,20 m. Tenen una de les puntes una mica tocades. Li trec les puntes, quedant així unes fustes d'1,10 m. Ajunto les fustes en dos grups i intento que siguin el més similar possible en amplada. En el meu cas, un grup fa 27 cm i l'altre 29. D'aquestes fustes n'extrauré unes fustetes amb una llargada igual a l'amplada dels grups de fustes anteriors. N'he obtingut 9 fustetes i en necessito 8, per tant, en descarto la que està pitjor. Ara toca clavar les fustetes als dos grups de fustes grans. Soc generós a l'hora de clavar puntes i em poso per les dues cares de les dues estructures. He fet un error de càlcul. Una de les estructures havia de tenir l'espai on he fet el tall per encaixar les dues estructures entre si més ample, el doble d'ample. Per tant, toca rectificar. Utilitzaré aquestes fustes per reforçar les estructures. L'acabo reforçant amb el tros que m'havia sobrat abans i aquesta altra fusta. Ara em dedico a suavitzar les vores. Hi ha les dues peces, llavors una serà la que tindrà la part per seure i l'altra la que tindrà la part per recolzar l'esquena, d'acord? Llavors, com he fet aquesta part més gran, serà la que serà per seure. I per tant aquesta, que llavors la part de dalt és més gran que la d'allà, serà la de l'esquena. D'acord? Llavors aquesta part, això és una de les parts que va a terra per recolzar-se i d'aquesta, aquella part és l'altra que queda a terra per recolzar-se. D'acord? Ara ho monto i així es pot veure com queda finalment. Així és com queda muntat. Com he dit, aquesta part és la que és per seure-s'hi i aquesta és la part per recolzar-hi l'esquena. De tal manera que llavors aquesta part és una de les que està a terra per recolzar-se i aquesta és l'altra. Com es pot veure, les puntes, com s'havia deixat aquí espai, aquí, la part just que toca a terra i per tant que és on segurament hi haurà més força, al tenir una sola fusta, sola ampla, no com aquí, no està tan reforçada, o sigui, és més fràgil i per tant es pot trencar amb més facilitat donat que és a més on hi haurà el pes. Per tant, ara aquí s'haurà de reforçar aquesta part. I aquí a la part de dalt, doncs, com aquí ja sé que és la part que quedarà a dalt, que no s'ha de fer força, retallaré això, ho serraré per donar-li una forma, més per una qüestió estètica. Tinc aquesta fusta, que també és d'un palet, és aquelles fustes de palet que són bastant més gruixudes, i casualitats de la vida és just a la mida d'aquí on he de posar. Per tant, el que faré és col·locar-lo i clavar-lo. Rebaixo una mica el que és la punta de la fusta
perquè és la zona que tocarà el terra. Per tant, així, al rebaixar-la, el contacte és més... hi ha una mica més de superfície i no es farà tan malbé. Així és com queda muntat, d'acord? I hi ha la part d'aquí a dalt que he fet aquesta forma per un tema estètic, i la d'aquí, que ara, doncs, la part que recolza a terra, sí que ja és més reforçada, més. Li he fotut bastants claus perquè quedi bé, bastantes puntes perquè quedi ben fort. Això aguanta bé. Ara toca aplicar vernís color noguer. N'hi aplicaré una sola capa. Aplico spray neteja fusta per treure impureses i per deixar la cadira amb un tacte més suau.